tindreu allò que en aquesta sala serà la quarta jornada de assessorament tècnic civil en l'àmbit de família. Per tant, és la quarta vegada que ens reunim aquí amb aquesta fita i amb aquest objectiu. Recordem que l'any 2014 es va presentar la campanya del decàleg i l'any 2013 va ser quan es va realment com a producte estrella es va elaborar aquest decàleg. Tenim avui la secretària de Relacions amb l'Administració de Justícia que ens acompanyi, que farà la benvinguda, la senyora Feliu, Maria Josep Feliu, a qui agraeixo la seva assistència. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom i faré la benvinguda i a més us mostraré la meva satisfacció per la celebració d'aquestes jornades. Ja l'any passat vam estar aquí i la veritat és que m'omple de goig veure tanta gent en una jornada amb un tema tan interessant, tan preocupant i tan conflictiu. Jo crec que aquesta jornada d'assessorament tècnic civil en l'àmbit de família demostra la importància d'aquests equips d'assessorament. La importància d'aquests equips d'assessorament per la feina que fan, per l'assessorament pròpiament que fan en els jutjats d'instrucció, el qual conec perfectament, com sabeu molts dels que esteu aquí. I per tant, sempre he donat una gran importància a la feina que es fa des d'aquests equips d'assessorament. És fonamental pels jutjats la feina que es fa. Per tant, aquest assessorament imparcial i que dona resposta a les peticions dels jutjats en matèria de família amb uns criteris i molt bons criteris és el que permet moltes vegades que per part dels jutjats es dictin decisions o es dictin sentències, diguem-ho ja directament, en les quals s'arribi a un encert a l'hora de determinar temes de guàrdia i custòdia i en realitat temes de família i bàsicament tot el que afecta els fills en les situacions de separació. La veritat és que m'agrada molt la frase aquesta de pares jo no em separo, perquè moltes vegades el problema és que els pares se separen i també se separen els nens i això realment acaba sent un conflicte molt important. El servei d'assessorament tècnic en l'àmbit de família jo crec que va néixer fa molt de temps, ha tingut una sèrie de vicissituds, primer va ser un servei extern, després va ser ja un servei organitzat pel Departament de Justícia i jo crec que els jutges de família el valoren i el tenen molt en compte. És cert que en aquests moments, almenys el que jo conec directament, que és el de Barcelona, està una mica saturat de feina en alguns punts especialment i que hem de buscar solucions perquè això no passi, perquè es puguin donar respostes en un temps més reduït, perquè tot el temps que nosaltres estem fent aquesta feina moltes vegades les famílies estan patint una situació de conflicte. Bé, dit això, avui també jo crec que és el moment de parlar de l'Espai Compartim, que es va constituir l'any 2010 i que va esdevenir una plataforma virtual de treball, d'aprenentatge i de reflexió comuna, el qual és molt important, penso jo, que reflexionem i que posem en comú les idees i les experiències, és el que acaba donant formació a les persones. La col·laboració és necessària per millorar, per revisar les actuacions tècniques, els principis amb què ens fonamentem, i de manera que es pugui anar millorant la metodologia que s'està utilitzant. La raó de ser de l'equip d'assessorament passa per compartir el coneixement tècnic i sobretot aplicar-lo en la seva tasca professional, de manera que es garanteixi una qualitat homogènia. Jo sempre he donat molta importància en aquest punt. Penso que és molt important que els criteris que se segueixin per part d'aquests equips d'assessorament en els diferents punts del territori siguin uns criteris homogenis, perquè això dona molta més seguretat a tots els operadors jurídics i als jutjats. El fet que hi hagin criteris, aquests criteris siguin divergents, provoca conflictes i jo crec que no beneficia ni a les famílies, ni als jutjats, ni a les resolucions que es dicten, i sobretot als nens, que són els afectats en aquesta qüestió. L'elaboració del decàleg de bones pràctiques del divorci, titulat Pares, jo no em separo, es va fer, com ha dit la Dora, l'any 2013, no? I és el punt de partida de la jornada d'avui. La jornada
La jornada de hoy cuenta con la presencia y participación en las diferentes mesas que están previstas de profesionales que provienen de diferentes ciudades del resto de España, concretamente la Administración Autonómica Andaluza, de la Administración Local de la Ciudad de Burgos, de la Ciudad de Algeciras, la Ciudad de Vitoria y la Ciudad de Zaragoza. Y acabará con un espacio, supongo, de puesta en común y discusión de temas. Doy especialmente la bienvenida a todos vuestros compañeros que vienen de otras zonas de España, que visitan Barcelona para estar presentes en estas jornadas de asesoramiento técnico civil en el ámbito de familia, pero también os digo que deberíais de aprovechar un poco para divertiros, visitar Barcelona, los que lo conozcan, no lo conozcáis bien, o visitar lo que no hayáis visto y disfrutéis de esta ciudad que considero y creo que es muy bonita y agradable. Aunque ahora ya un poco llena de turistas, también tengo que decirlo, ¿eh? Al menos por el centro. Bien, todos tenemos una finalidad, que es mejorar y dar mejor atención a las familias, colaborando con los jueces, magistrados, fiscales y trabajando en equipo. Trabajar en equipo es otro elemento fundamental de los que llamamos equipos de asesoramiento. ¿Por qué? Por eso tienen ese nombre. El trabajar en equipo implica muchas veces que las personas con una colaboración y una participación conjunta obtienen mejores resultados en lo que serían las ideas necesarias para llevar a cabo un buen trabajo. En aquest sentit, el pla de millora de la qualitat del servei que s'està intentant des del Departament de Justícia i que encapçala la Subdirecció General de Suport Judicial, que porta la Dora Tellado, consisteix una mica també en l'organització de jornades d'equip amb la finalitat d'homogeneïtzar aquests protocols d'actuació, revisar-los, actualitzar-los, treballar conjuntament amb els representants dels jutjats per saber què necessiten i quines són les problemàtiques i finalment fer enquestes de satisfacció a l'administració de justícia. En això tinc que reconèixer que ho hem intentat sense especial èxit. Tot i que s'han fet reunions i aquí tenim un bon diàleg amb la degana de Barcelona, que a més és una persona, la degana dels jutjats de Barcelona, que és una bona coneixedora de la matèria perquè és una jutge especialista en família i a més extremadament interessada en el tema de menors, a vegades tens moltes dificultats perquè per part dels jutjats es doni resposta a les peticions que es fan perquè nosaltres tinguem una idea més clara de què és el que necessiten o què els interessa i això de vegades ens fa que ens sigui més difícil donar la satisfacció que ells pretenen. Bé, finalment voldria aprofitar la celebració d'aquesta jornada per donar les gràcies i fer públic reconeixement al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada pel suport que sempre ha donat i està donant a la investigació en l'àmbit de la infància, la joventut i a totes les activitats docents relacionades i especialment en el programa Compartim, que ha obert, com he dit, una via per tenir aquest espai virtual de treball i d'intercanvi, que facilita la difusió del treball dels professionals del Servei d'Assessorament Tècnic en l'àmbit de família. Per tant, amb el convenciment que aquesta jornada no serà l'última i que continuarem treballant per millorar l'atenció a les famílies i als menors, no vull despedir-me sense fer clar elogi i molt sincer a la tasca que el Servei d'Assessorament Tècnic Civil en l'àmbit de família està duent a terme i ha dut a terme durant aquests anys. Agraeixo la seva presència avui aquí i els encoratjo a seguir treballant amb motivació i professionalitat en una feina que probablement és per vostès molt intensa i il·lusionant. Moltes gràcies. Gràcies, secretària.